Temple del Buda de Jade. Es va construir a finals de la dinastia Qing, el 1882, per allotjar dues estàtues de Budes fetes amb jade de color blanc, que varen ser portades de Myanmar, Birmània. El temple està envoltat per un mur de color groc. Figures protectores. Budes de fusta recoberts d'or. Budes Gautama de la llum infinita i de la medicina. Altres Budes recoberts d'or. En un edifici lateral hi ha el Buda de Jade assegut. Buda entrant al Nirvana. El Nirvana és arribar a la fusió amb l'univers desapareixent passions i desitjos i posant fi a les successives reencarnacions. Buda de les 1000 mans. En els següents vídeos veurem més temes interessants de Xina.